La Caixa és la primera caixa d'estalvis europea i el tercer grup financer de l'estat espanyol per negoci i resultats. Un de cada 5 ciutadans de l'estat espanyol és client de la Caixa. Més de 5.000 oficines i 25.000 empleats formen la seva xarxa de servei. La Caixa s'ha consolidat com una entitat de referència en el negoci d'empresa. Dona servei a gairebé 400.000 empreses, la qual cosa representa una penetració de mercat del 23%. Les mitjanes i grans empreses estan gestionades per una divisió de més de 80 centres especialitzats. Cada un d'aquests centres disposa de directors de banca d'empreses molt experimentats i de la col·laboració d'un equip d'especialistes i de suport operatiu. El director de banca d'empreses és l'interlocutor global que l'acompanya i li aporta solucions a mida. Caixa Empresa disposa d'una cartera de productes i serveis que cobreix les necessitats integrals de l'empresa, sigui quina sigui la vocació que tingui, nacional o internacional. Per facilitar i acompanyar les empreses de l'estat espanyol en els negocis en mercats internacionals, la Caixa té oficina en 12 països i acords amb més de 3.000 bancs corresponsals arreu del món. Com a complement al tracte personalitzat que el director de banca d'empreses ofereix als clients, Caixa Empresa posa a la seva disposició solucions amb la tecnologia més nova en telefonia mòbil i per internet, en la qual és número 1 a l'estat. El client disposa en tot moment de línia oberta, l'oficina virtual de la Caixa, amb la qual podrà dur a terme tota l'operativa que una empresa necessita. Caixa Empresa respon a la voluntat de lideratge de la Caixa i a la voluntat de contribuir al progrés de la societat, sent fidel als seus valors corporatius principals: confiança, compromís social i excel·lència en el servei.